Hola, en aquest vídeo tutorial anem a veure com se fa una importació i una exportació. Per fer la importació anem a Thingiverse i escollim algun dels molts dissenys que hi ha. Quan ja hem escollit el fitxer, veurem l'opció de descarregar tots els fitxers. Una vegada el procés de descàrrega ha finalitzat, ja podem anar a l'entorn de treball de Tinkercad i allí fer la importació. El fitxer que haurem d'importar el coneixerem perquè té l'extensió STL. Realitzem la importació. Depenent de l'objecte i de la connexió a internet, aquest procés durarà un poc més o un poc menys, però no acostuma a ser massa llarg. Una vegada ja se'ns ha carregat el fitxer, podrem modificar algun dels seus paràmetres o, si fos el cas que formés part d'un disseny més ampli i calgués agrupar-lo en altres peces, també podríem fer-ho. Ara anem a veure com es fa una exportació. Per a fer-ho partirem d'un disseny que ja haguem finalitzat, escollirem l'opció exportar i aquí ens permet descarregar-ho en diferents formats. El més normal serà descarregar-ho en format STL. A banda de descarregar el fitxer, també podríem enviar-lo directament a algun servei d'impressió en 3D. També seria el mateix procés. Faríem clic a exportar, opció 3D print, i d'aquí escolliríem algun dels serveis disponibles. Això és tot.